Acabem de vindre de Madrid. Este mateix matí hem estat a Madrid, en el Ministeri de Foment, reunits amb la secretària general d'Infraestructures, amb el president de Renfe i amb el director general de l'alta velocitat de Renfe. Hem estat juntament amb empresaris, hostalers, representants dels hotels, comerciants, amb tot el teixit empresarial de Cullera. I hem aconseguit, gràcies a aquest esforç que fa el govern socialista i a les ganes de guanyar que tenim nosaltres, hem aconseguit portar l'AVE a Cullera aquest estiu. Aquest estiu vindrà l'AVE a Cullera tots els caps de setmana. I hem aconseguit el compromís per part de Renfe de signar un conveni per a que Renfe venga també paquets de l'AVE durant tot l'hivern per a acabar en l'estacionalitat del turisme de Cullera i per a convertir Cullera en el referent turístic i d'oci de la Comunitat Valenciana. Cullera va a tindre alta velocitat durant tot l'estiu. I no sols això, amics i amigues, no sols això, sinó moltes altres coses que el futur esperem que ens ajude a guanyar. Amics i amigues, avui ja han començat a fer realitat aquest projecte que teniu a les vostres mans. El programa que teniu no és una promesa, és un projecte global de ciutat que, conforme vos deia, ha començat a fer-se realitat avui mateix. I ens fa falta això: iniciativa, imaginació, projecció, lideratge i, en definitiva, molta acció. I avui, el nostre millor aval vos l'hem portat en forma d'un acord que ens va dur més visitants, més turisme, més treball i més riquesa per a tots. Ahí teniu la primera diferència entre el que s'ha fet fins ara i el que podem arribar a fer juntament amb el govern central a partir del 22 de maig. Ahí teniu que el fet de que si volem, de que si nosaltres volem, de que si tots volem, podem. I si avui els empresaris i nosaltres mateixa hem anat a Madrid amb el propòsit de dur l'alta velocitat a Cullera i ho hem aconseguit, el proper 22 de maig els ciutadans voldran, podran i aconseguiran el canvi en el nostre Ajuntament. I ho dic moltes vegades, i avui s'ha tornat a demostrar, quan Cullera s'uneix, quan tots ens unim, podem aconseguir tot allò que ens proposem. I si avui junts hem fet una autèntica demostració del que podem fer pels interessos del nostre poble, el proper 22 de maig anem a fer una demostració del que podem fer democràticament, plenant les urnes d'il·lusió, esperança, de confiança, de treball i d'un futur millor. Un futur pròsper per a tots els cullerencs. Perquè no hi ha cap dubte, si algú està treballant per Cullera i pel seu futur, si algú està treballant per Cullera i per els seus ciutadans, és l'equip que tinc l'honor d'encapçalar. Som l'opció de Cullera, som el projecte global de ciutat per a Cullera i a partir del 22 de maig, amb vosaltres, amb el vostre recolzament, serem el govern de Cullera. Serem l'Ajuntament que gestiona el projecte més il·lusionant que mai ha tingut la nostra ciutat. Serem un Ajuntament responsable, però sobretot un Ajuntament que servisca per a gestionar el projecte més il·lusionant que mai ha tingut la nostra ciutat. Un govern de responsabilitat i sobretot de sentit comú. Un Ajuntament que siga eficaç, que tinga idees i que puga fer-les realitat. Un govern que modernitzi la gestió municipal, que acabe amb el deute i el despilfarro, que genere treball per a tots durant tot l'any. Però, sobretot, un Ajuntament que pague les seues factures i que no siga conegut per ser el més morós de la Comunitat Valenciana, sinó per ser el més pagador, complidor i en el que es pot treballar per part de tots els proveïdors. Jo avui vos dic que la pròxima vegada que iscam en el telediari serà perquè hem aconseguit coses grans com les que hem fet avui, com les que avui vos portem, i no per tindre un Ajuntament malpagador en el que ningú ja confia. Este programa electoral que vos presentem avui és un autèntic projecte global de ciutat.
L'hem elaborat junts amb els empresaris, comerciants, sindicats, associacions culturals i de tot tipus del nostre municipi. Portem 2 anys treballant en ell i es nota, més de 40 pàgines de propostes concretes i d'objectius clars. Altres, en tan sols 2 fulles, han plasmat les seues aspiracions i ambicions per a Cullera. Però què podem esperar d'aquells que quan Cullera té a 1 de cada 3 dels seus ciutadans en paro, que té el major deute en proporció per habitant de la Comunitat Valenciana, quan paguem uns impostos municipals més alts que en Madrid, quan paguem per duplicar la vergonyosa tassa de la basura, què podem esperar? Què podem esperar d'aquells? Què podem esperar d'aquells que quan passa això ens presenten un programa electoral on no n'hi ha ni una sola proposta per a crear treball, ni una sola proposta per a reduir el deute i ni una sola proposta concreta i possible per acabar en el desficaci econòmic que ells han creat en l'Ajuntament. Ni una sola proposta per al futur de vosaltres i per al futur de Cullera. Un programa de 2 pàgines, la major burla feta per un partit polític en la història de Cullera. Per això, si abans de la campanya electoral els ciutadans volen un canvi, ara anem a fer tot el possible per a que aquest canvi siga abrumador. Els temps han canviat i nosaltres anem de la mà de les necessitats de la gent, de les seues aspiracions i entenem els seus problemes. Jo entenc el parat, el que no té formació i que no troba un lloc de treball a Cullera, que cada dia s'alça amb l'esperança de tornar a casa ben trobat faena. Jo entenc com el jove que vol fer la seva vida així, en el seu poble, i es veu obligat a anar-se'n fora perquè no pot crear-se un futur, perquè ni tan sols té una zona d'oci on poder eixir. Jo em sent com l'autònom al que l'Ajuntament li deu diners i cada dia s'alça patint pensant que va tindre que tancar el seu negoci. Me fico en la pell de les persones majors que reclamen una millor atenció social i dels dependents que veuen com passen i passen els mesos i no cobren les ajudes de la gent de la llei de la dependència. Jo me sent la mateixa impotència que aquests pares i mares que es veuen obligats a dur els seus fills als barracons de l'Escolaica i que damunt de tot això l'Ajuntament els dona l'esquena quan demanen que se'ls recolze en la seva lluita per a que construïsca un nou col·legi. Jo sent el mateix desesperament que senten els empresaris del sector turístic quan ningú del consistori fa el que s'ha de fer, ni el més bàsic per a convertir Cullera en una destinació turística de primera qualitat. Jo em sent com vosaltres, un ciutadà més que està veient com el seu poble cada vegada està perdent més i més oportunitats. I aquest sentiment, amics i amigues, és el que avui té tota la ciutadania, sense distincions ideològiques. Tots sentim que les coses es poden fer millor i tots volem que les coses es facin millor. Per tant, permetiu-me que faci una crida a tots i cadascun dels ciutadans de Cullera, però especialment a tots aquells que en algun moment pensaren que els projectes pels que van apostar eren el millor per a Cullera. Entenc que el resultat no era el que esperaven. Ningú ho volíem així, però a pesar de tot, avui tenen una oportunitat de recobrar la seva il·lusió i la seva esperança en el futur, amb els que acudiren a les urnes fa 4 anys o fa 8 anys. A ells, a tots els votants del Partit Popular, jo els tendís la mà per a que s'unisquen a aquest projecte i per a que treballen per el futur de Cullera. Perquè avui Cullera té un projecte viable, té un projecte creïble de tots i per a tots. Un projecte que vol que prosperem, que tinguem treball, que crescam econòmicament i que liderem el turisme de la Comunitat Valenciana. Este és també el projecte de totes aquestes persones i estic molt content de que ells també s'unisquen a aquesta gran majoria per a fer possible que junts complim els nostres somnis. Estic convençut que d'ací a 4 anys podrem estar parlant d'una realitat distinta, d'una Cullera amb treball, una indústria turística que és el motor de les empreses, dels comerços, dels hotels i dels apartaments. Vosaltres estimeu Cullera i jo me l'estime tant com vosaltres. Vosaltres porteu Cullera al cor i fins i tot la porteu en la vostra sang, igual que la porte jo. Cullera és el més gran que tenim, no ho oblideu, és el nostre sentiment comú, és el que ens uneix, és el que ens fa cada dia alçar-nos amb més força del llit.
I aquest amor que tenim pel nostre poble l'hem de demostrar nosaltres, treballant per ell, com hem fet avui a Madrid, i vosaltres apostant per la millor opció que podem tindre per a treure avant la nostra ciutat. Avui, amigues i amics, hem dut l'alta velocitat a Cullera, hem dut l'AVE a Cullera, i avui vos puc assegurar que el canvi ha arrencat veloç, imparable i amb una destinació clara. Cullera, referent turístic i d'oci de la comunitat valenciana. I anem a aconseguir-ho, perquè és així, perquè és ara, perquè és Cullera. Anem a guanyar! Anem a guanyar! Anem a guanyar! I ara, com sabeu que ens han tallat l'espai electoral a Telecullera, pense que diu molt del seu estil, per una rabieta infantil, per un propi error que són incapaços de reconèixer. Fins ahir arriba l'escassa humilitat que tenen, de reconèixer que s'han equivocat. No costava res, els hem donat la meitat del que tenim nosaltres, la meitat, i ni aixina. No van a permetre que el poble de Cullera disfrute d'unes eleccions normals, on poder veure els vídeos electorals de cadascú, les propostes i les idees. Però ni aixina van a poder amb nosaltres. Anirem barri a barri, casa a casa, a portar el nostre projecte, a que puguen veure el nostre vídeo. No van a poder amb nosaltres. I aquest vídeo, aquest spot electoral, que l'hem fet amb molt de carinyo i amb molta estima, volem presentar-vos-el ara per a que en primícia disfruteu i vegeu com hi ha un futur millor, hi ha una esperança millor i que tots estimem Cullera i junts, a partir del 22 de maig, guanyarem un futur millor. Moltes gràcies i bona nit. En Cullera anem a governar amb sentit comú. És ara el moment d'un ajuntament amb els comptes clars i que pague els seus proveïdors. Perquè podem eliminar la taxa del CEM i reduir el dèficit de l'Ajuntament. Perquè en els pròxims 4 anys, cada euro invertit en turisme es convertirà en 5 euros en beneficis per a Cullera. Tenim un projecte. Anem a apostar per l'educació i la formació. Podràs gaudir de la piscina coberta. Anem a crear un circuit verd que unisca els nostres barris i podràs connectar-te a internet a qualsevol lloc de Cullera. El nostre objectiu és tenir 1 milió de turistes a l'any que permetrà crear 2 treballs estables cada dia de la pròxima legislatura. I a més, els nostres emprenedors podran crear la seva empresa en menys d'1 hora. Crearem una nova zona d'oci nocturn per a totes les edats. Junts veurem construir el port esportiu i pesquer. Junts convertirem Cullera en el nou referent turístic i d'oci de la comunitat valenciana. Tenim un projecte. Tens una alternativa. Jordi Major, Socialistes de Cullera.